Sí. Els monos els tenim. La mona està aquí. És la copa. És la copa de xocolata. I al costat unes quantes copetes. Al Maroto li donarem totes. Què veu aquest en escriure? No, escucha, yo, tengo, yo solito tengo dos. Sí, però d'esta no. Però d'esta no. D'esta no. Color, no? De la de verdad. De qui són? Són d'escrivà, eh? I a més, és una rèplica exacta. Tu tens dos, nosaltres també, perquè aquest any aconseguirem la segona, Maroto. La de l'Este Agua i la vostra. Sí, escolta, el nostre d'aquest any és gloriós. Mira, segurament guanyarem la Lliga. Ja hem guanyat la Copa, parlo dels catalans. Ens han donat l'Estatut. Segurament guanyarem la Champions. Ara, ara. Jugarem la Super...